Senyors i senyors, xiquets i xiquetes, molt bon dia i benvinguts a l'acte de presentació i exaltació de la Fallera Major Infantil de la Falla, plaça 2 de Maig i voltants de Paterna per l'any 2025. Avui és un dia gran per a nosaltres, els xiquets del 2 de maig, i volem compartir amb tots vostès la nostra il·lusió i dedicació exercida en aquest acte tan important per a tots els fallers, com és la presentació. Així que agraïm la presència de les comissions falleres, associacions, entitats culturals i festeres i autoritats que s'acompanyen en aquest matí tan especial per a nosaltres, i especialment als representants de Junta Local Fallera de Paterna, presidenta, cor i Fallera Major Infantil de la nostra vila, i que avui s'uneixen a nosaltres per a celebrar la presentació i exaltació de la nostra Fallera Major Infantil i la seva cor d'honor. Una bandera ens uneix i ens abriga, roig, groc i blau, uns colors que representen la nostra terra, màxima distinció de nostra festa fallera, rebent com es mereix la Nostra Senyera. Anirà sempre al capdavant de nosaltres i tots reconeixeran els xiquets del 2 de maig. Serà la nostra insígnia, serà passat, present i futur. Serà l'escut que ens obliga d'orgull. Rebem el nostre estendard!
Seguidament, puja a l'escenari el nostre president infantil, Nacho Alacreu González. Conta la història que en algun lloc llunyà, enmig de l'oceà, segurament en les profunditats marines, o potser fora de perill, en la superfície, existeix una deessa polinèsica, algú capaç de canviar de forma i estat, a vegades humana, a vegades no terrenal, capaç de mantindre l'equilibri en el cicle de la vida, capaç de fer florir noves flors o de generar noves vides a partir d'una ja existent. Te Fiti és el seu nom, dadora de vida. Quan només existia aigua i no hi havia res més, ella tenia la capacitat de crear la vida. El seu cor era únic, perquè no es coneixia a ningú que tinguera tal poder dins de si mateixa. Són molts els que envegen tal poder. Molts els que volgueren posseir la capacitat de donar vida al seu antull. Què és més poderós que donar vida a allò que tu vols i de la forma que tu vols? Mentre estiga fora de perill el cor de Te Fiti, res hem de temer. El món, tal com ho coneixem, continuarà existint. Els ocells solcaran els cels i els peixos habitaran la mar. Els rius saltaran entre les muntanyes i creixeran els arbres en el bosc frondós. Però què ocorreria si algú aconseguira el seu propòsit i aconseguira fer-se amb el cor de la vida? Què passaria si desapareguera el verdader motiu de l'equilibri de la vida?
sense el cor de la vida, tot està destinat a morir. La vida, tal com la coneixem, no té sentit. Els rius deixarien de fluir. Les plantes deixarien de créixer. El cel es tinyiria de negre. El sol s'apagaria com s'apaga la flama d'un ciri. També en el nostre Montfaller. L'ànima de la nostra festa necessita d'un equilibri. Tot es manté gràcies a l'equilibri. La gent de València necessita el seu cor únic. Eixe que no es trenca mai. Per molt fort que bufen els vents, per molta aigua que caiga del cel. Res és prou fort per acabar amb el nostre esperit si es manté viva la llum del cor de Tefiti, la propietària de la vida. Què serà de nosaltres si no recuperem? Què serà de nosaltres si la foscor s'apodera de les nostres vides? Quan la foscor s'estén per la mare naturalesa, ho fa al mateix temps per les nostres vides. Res té sentit quan es paralitza el cicle vital. Res serà el mateix si no torna la llum de la vida. ¿Qui eres tu? Hola? Moana és el meu nom. Què ha ocorregut ací? El cor de Tefiti ha sigut robat. És per això aquesta foscor? Ja res té sentit. Tot és foscor. Sense el cor de la que tot el pot, no tenim possibilitat de viure. Tot s'anirà apagant a poc. Però això no és possible! No pot ocórrer això sense més. Clar que pot! El món pensa que tot ocorre sense més. La gent va d'un costat per a un altre pensant que tot és per casualitat, però no és així. Mai ha sigut així. Les seues vides tenen sentit gràcies al cor de la vida. La naturalesa que ens acull viu gràcies a Tefiti. Ella és la que tot el pot. On viu Tefiti? Tefiti no és de cap costat, i és de tots. És part de la mar i del cel. Viu en les plantes i en els arbres. Està a l'interior de les persones. Està a les seues ànimes. Sense el cor, res pot existir. Ho sé. Tot s'esvaeix si no existeix l'equilibri. D'on jo soc ho sabem bé. A València hem perdut l'esperança. No! L'esperança no s'ha de perdre mai. Què ens queda si no és això? Tens raó, Moana. Què podríem fer perquè tot tornara a ser com abans? Poc es pot ara. Algú necessitaríem que tinguera tanta llum en el seu interior, tanta força en el seu cor, que recuperarà per a nosaltres el cor de la vida.
Llavors, si és possible! No! Tot s'ha marxat així. Però estàs tu. Tu podries trobar-la. Jo no sóc tan fort com creus. Tinc por. Por? Sí, d'anar més enllà de la llar, de l'aigua. No sabria com tornar. No sabria on buscar. Saps? Jo tinc la capacitat de veure en les persones. Jo crec que tu no eres així. Tens una força interior especial. Sempre he volgut anar més enllà, però no m'he atrevit. Moana, eres la nostra única esperança. Si cerques dins de tu, trobaràs eixa força que necessites. Vola, vola alt. Oh, mata matangi, oh loto maina toa, mana tuatu, taku pele pele, pamai toma falfana. Sao lo tonga tene mana tunatu kita mafine mai telu mai kita Jo t'implore, Moana. Cerques sense descans. No abandones mai la teua comesa. No deixes d'intentar trobar a una xiqueta que tinga eixa llum en el seu interior. Una xiqueta que ens retorne la vida, que trobe el cor i trobe l'equilibri i torna a florir l'existència. Una xiqueta d'ulls clars com la llum de la lluna. Una xiqueta de pell daurat com els raigs del sol. Una xiqueta de somriure dolç i tendre que enamori a la mateixa naturalesa per a retornar-la a la vida. Una xiqueta de cor sincer i mirada que abraça l'infinit. Alguna que tinga l'ànima de reina. Nosaltres, els fallers, sabem que existeix, que està entre nosaltres. En el nostre 2 de maig està la xiqueta que ve des de l'altre costat de l'aigua, on la vida té el seu inici. Té el poder de les estrelles, la calma de la lluna i la lluentor del sol. Ella trobarà el cor de Te Fiti i retornarà a la vida el cicle vital que ens embolica. I serà llavors quan siga coronada davant dels seus. Serà la reina fallera de la nostra legió de xicotets fallers. Només una autèntica reina serà capaç de guiar a Moana a través de l'immens oceà a trobar el camí de tornada,
a tornar amb el cor de la vida. Eres tu, sempre has sigut tu. La teua ànima preciosa posseeix el secret de la felicitat de les nostres vides. Comparteix amb nosaltres un trosset del teu amor i així retornaràs l'il·lusió per la vida als fallers, als valencians i al món sencer. Solca els mars veloç i regala'ns la teua presència. Deixa'ns ser el teu exèrcit inseparable. Retorna'ns la fe i pinta els colors del teu somriure en aquest fosc paisatge. Senyores i senyors, xiquets i xiquetes, m'ho han anat la trobada i ja la porta davant nosaltres. Fallera Major Infantil de la Falla, plaça 2 de maig i voltants de Paterna per a l'any 2025. Emma Jiménez Venda.
el nostre president Nacho, qui li farà la imposició de la banda que la distingirà com a fallera major infantil per a l'any 2025. La llum creixent dels somnis vells s'ha fet present de veritat, car avui s'ha fet realitat un bell desig de cants d'ocells. La lluna avui a tu ha vingut i t'ha portat una corona. Al cadafal que t'acorona del 2 de maig tan ben volgut. Avui vas a ser engalanada com a fallera, la major, de nostra falla amb molt d'honor i per a sempre coronada. Una caramba i una banda són els teus sceptres senyorials. Són elements primordials que nostra falla ara demanda. Però si hi ha algun vell tret que de tu hem de destacar, no sabrem per on començar tal volta per nostra amistat. Estudioseta i boniqueta, i tan dolceta en el parlar. Un capollet de flor de mar, el cor molt sud de l'animeta. L'esclat de flor del teu somriure porta una llum que mai s'apaga. Car ets encant, xiqueta maga, que ens mostra al món l'ànsia per viure. A les ninetes dels teus ulls avui brolla tendra la innocència i brilla amb incandescència com sentiment que sempre aculls. Els gratacels dels somnis teus avui s'han quedat entre nosaltres. Compartirem els uns i els altres l'unànim crit de nostres veus. Ocell i flor en el camí, mai no estàs sola, estem en tu. En aquest lloc tan oportú, en aquest jorn que no té fi. Els fallerets i falleretes del 2 de maig t'acompanyem en aquest acte tan suprem que hem preparat de puntelletes. Arriba el temps de la verema, de nostra festa especial. Des del principi al final, sols per a tu, volguda Emma. Emma, ens encantaria escoltar les teues paraules. Autoritats, Junta Local Fallera de Paterna,
Fallers i falleres del 2 de maig, fallers de Paterna sencera, públic en general. Aquest matí volia parlar-los del meu somriure. Sí, del meu somriure. Tot el món, quan em veu, em diu que tinc un somriure bonic. Jo he estat pensant en això molt de temps i he arribat a una conclusió. Els dono les gràcies a tots per aquestes paraules, però m'he adonat del verdader motiu del meu somriure. És un somriure especial perquè estic en un lloc especial, un lloc que em fa sentir bé. Per això no pare de somreir. Les persones somriuren encara que no vulguin, quan es troben a gust per algun motiu. Aquest lloc tan especial del que els parle és on estan tots vostès aquest matí. És la falla 2 de maig. Aquest lloc, d'alguna manera, és la nostra falla, perquè està fet amb un poquet de cadascun de nosaltres. I enguany tinc l'immensa sort que ho han fet per a mi. Així que aprofite per a donar-nos la benvinguda i a donar-nos les gràcies per haver vingut a acompanyar-me en aquest dia tan especial per a mi. Jo he nascut ací, entre tots els que m'acompanyen. Els meus pares van decidir apuntar-me a aquesta falla res més nàixer. Això va ser una cosa seua, clar. Així que gràcies a que van anar a la falla a emplenar aquest paper, van fer possible que avui es puga parar a tots vostès des d'ací dalt, vivint un desig, transformat en somni i convertit en realitat. Papà i mamà, vos regalo el meu somriure per fer-me feliç en aquest dia i en aquesta falla. M'agradaria que el meu germà Joel, que està per ací, i al qual vull molt, m'acompanyi en aquest any, com fa sempre, i ensenyar-li a poc el que significa per a mi aquesta falla, perquè la vulga tant com jo. Estic feliç de que la meva família estigui avui ací amb mi. Iaios, cosins, oncles, alguns també fallers, i que tant m'inculquen el que es pertany a aquesta falla, i dels quals tracto d'aprendre el màxim possible. Com no somriure així, enmig d'aquest escenari increïble? Quan veig a tanta gent que treballa tant perquè això siga tan bonic, m'emociono, perquè sé l'esforç que estan fent perquè això siga tan bonic. És una altra cosa de les quals he après així. Tots ens ajudem els uns als altres, perquè tot isca bé. Vosaltres feu marxa i jo vull fer marxa algun dia. Així que veiem el que han preparat avui per a mi, vos promet a tots vosaltres que no oblidaré mai i faré el possible perquè algun dia una altra xiqueta es puga sentir única i especial, com em sent jo avui ací dalt. I d'entre tots aquests fallers que tant s'esforcen, enguany, els culpables de que el meu somriure es convertisca en riure moltes vegades són la resta de representants d'aquesta comissió, el meu president Nacho i els majors, Carlos i Elena, amb els quals ara compartís tants hores i tants moments junts, que se quedaran a mi per sempre i pels quals estic tan agraïda. Vull compartir especialment el meu somriure amb Manolita, la major de les majors. Jo ho vull fer perquè em sent tranquil·la en veure que poden passar els anys que passen i, qui sap, tornar a somriure una altra vegada, com a fallera major, igual que estàs fent tu ara, sense fora res,
gaudint com si tingués 11 anys com jo. Estic ansiosa de que arribin una altra vegada les falles al març, com ho faig sempre, però pensant que aquesta vegada serem dies que no podré oblidar mai. I vull compartir, més que mai, amb els meus amics i les meves amigues de la falla, sobretot els traviesos. Amb els quals estic tot l'any, amb els quals ballen el playback o vaig als venerals, amb els quals em vist de valenciana i desfilo orgullosa per paterna. No puc esperar a veure les falles plantades, no puc esperar a riure i plorar amb vosaltres. Espero representar tan bé com siga possible aquest increïble 2 de maig. Que alguna cosa em diu que seran les més emocionants que he viscut mai. Així que ja saben tots vostès, el meu somriure és especial perquè estic en un lloc especial. El meu somriure brilla avui més que el sol perquè em sento especial. En poder cridar ben fort que enguany tinc la immensa sort de ser la fallera major infantil de la falla, plaça, 2 de maig i voltants de Paterna. Visquen les falles i visca el 2 de maig! Gràcies, Emma, per les teues sentides paraules. I ara ha arribat el moment de que la nostra fallera major infantil i el nostre president reben a l'escenari a tota la seva comissió infantil. Fins uns moments. Senyores i senyors, xiquets i xiquetes, ha arribat el moment de rebre la comissió infantil del 2 de maig. Marta Domínguez Díaz, Noa Mar Sanz. Sofía Elvira Saez, Ana Lázaro Juan.
Gemma Fernández Rubio, Isabela Marín Almeida. María González Catalán, Jorge González Catalán. Leire Juárez Díaz, Megan Juárez Díaz. Cecilia Angélica López Acosta, Noelia Huguet Mateo. Elvira Rojas Brisa, Enrique Rojas Brisa. Vega Ruiz Pérez, Ariadna Cañada Jiménez. Carla Tarazona Romero, Marc Tarazona Romero. Marc Pico Ruiz, Martín Pico Ruiz.
Valeria Sánchez Lombardero, Gonzalo Sánchez Lombardero. Valeria Luján Ruiz, Álvaro Luján Ruiz. Jade Monreal Castillo, Jordan Monreal Castillo. Ainhoa Gil Reclau, Ferran Jarque Boya. Ainhoa Alba Verdejo Requena, Daniel Pérez Moya. Sofía Pérez Moya, Luca Carsi García Pardo. Sergio Alhambra García, Hugo Bort Meléndez. Javier Socuellamos Cabezas, Sara González Romero. ¡Ay, pone cara! ¡No pone cara!
Sofía Redondo Ruiz. Alejandra Campillo Ferrero, Aitana Campillo Ferrero. Sofía Guillén Rubio Miranda Gómez Piquer. Ay, mira la Triana. Ay, no la veo. Raúl Riera Rodríguez, Joel Jiménez Belda. Emma Carrillo Trumbo, Enzo Espinosa Gómez, Sabrina Santiesteban Pérez. Pero si es el Chaume, creo. Sí. Si es el Chaume. ¿Qué es el Chaume? Olivia Galindo Márquez, Jaume Lozano Roa.
Diana Gómez Ramírez. Pero la ¡ay, la bueno! ¡Era bueno! Martín Rubio Benjó, Marc Puchau Moreno. Pero que salgan, que los clave. ¡Guapo! ¡Qué vergüenza! David Rodríguez Huerta, Gonzalo Vega Ruiz. Como la gente no
Sergio Buendía Aldeano, José Márquez Talón. Nerea Ruiz Simarro, Dylan Ruiz Simarro. Catalina López Acosta, Ainhoa Talón Romero, Ariadinata Talón Romero. Cano Maeso Marcos. Cano Maeso. Iciar Molina Jordá, Alejo Molina Jordá. Mireia Herrero Muñoz, Hugo Sánchez de la Blanca. Ariadna Douglas García, Oliver Peña Ruiz.
Manuela Martínez Parra. Verdejo Palacios. Arantxa Zafra Riera, Lidia Socuéllamos Cabezas. Finalitzada la desfilada de la nostra comissió infantil, els presentem la nostra apoteosi final. Ja està amb nosaltres el cor de la vida. Ens ha retornat la il·lusió i ens obre el nou camí per a continuar avant. El futur de la nostra comissió està assegurat. Senyores i senyors, xiquets i xiquetes, amb tots vostès, la comissió infantil de la plaça 2 de maig i voltants de Paterna per a 2025.
En el principi, nostra falla, del 2 de maig i els seus voltants, era una llum plena d'infants amb el perfum de la xicalla. I eixa llum va començar a enllumenar les nostres vides i va deixar-les ben florides del sentiment que ens va arrelar. Avui ha arribat el nostre dia, en què una nova il·lusió esclata com una cançó i ens ompli el cor de l'alegria. Mireu el cel de l'espectacle, que els vostres ulls ara contenta. La nostra falla vos presenta en una llum de tabernacle. El líric món de nostra infància, que és il·lusió i és lloança, d'aquest racó de l'esperança, del qual ací deixem constància. Tots els xiquets i les xiquetes de nostra falla singular, ací els teniu en el llindar amb un somriure de llunetes. I al seu darrere el decorat, que ara adorna nostra festa. Aquesta és nostra conquesta, que vos mostrem de bat a bat. A un paradís particular, a l'altra banda del planeta. Ens prem el cor en una veta, una xiqueta per atzar. Li diuen Emma, és la princesa del nostre conte d'aquest any, car és la clau que obri el pany de nostra festa en gentilesa. Les pinzellades dels seus ulls del nostre barri són la llum. El somriure és el perfum d'un tarannà de cabells rus. A nostra Emma acompanya tot un seguici de xiquetes i de xiquets que amb les manetes saluden amb pispiciganya. Així ha acabat amb veus llampants aquesta festa matinera de nostra falla, que és i era el 2 de maig i els seus voltants. Així conclou la meva participació com a mantenidora de la nostra fallera major infantil del 2 de maig per a l'any 2025. La xiqueta Emma Jiménez Belda. Espero que vos hagi agradat i fins sempre. Continuant amb els actes protocolaris, el nostre president, Nacho, entrega el quadre amb el nomenament que acredita que Emma és ja la nostra fallera major infantil. Seguidament, la nostra fallera major infantil imposa al nostre estendard el corbatí que sempre ens recordarà aquest any tan especial per a ella.
i comissions amigues que en aquest matí ens honren a la seva presència. Cofradía Verge dels Desamparats. María José Ortega Anaya. Comparsa Marrakech. Juan Bella Bordes. Armando Zuriaga Ruiz. Comparsa Arqueras. María Jiménez Jiménez. Carmen Porras Martínez. Federació Intercomparses. Vicepresident Eugenio Llavata. Federació Interpenyes. Patricia García Ocaña. Falla Campament. Fallera Major Infantil Noelia Ruiz Felipe. President Infantil Iván Santos Picazo. Falla Porta del Sol La Cañada. Fallera Major Infantil Sofi Liébano Campos. Presidente Infantil Rafa Muñoz Porcar.
Castillejo Ibáñez. Presidente infantil, Miquel Castillejo Ibáñez. Sonríe. ¿Qué tienes que hacer? Falla Grupos de la Merced. Presidente infantil, Eric Miró Navas. ¡Vamos! Falla Vicente Mortés. Fallera Major Infantil, Rocío Soria Martínez. Presidenta Infantil, Mireia Sáez Cercos. Falla San Roc. Fallera Major Infantil, Ariadne Ortiz Reolí. Presidente infantil, Alejandro Núñez Martínez. Falla Jacinto Benavente Alborchín. Presidente infantil, Julen Irazno Bleda. Fallera Major Infantil, Valeria Recamales Garrido. Falla La Amistad Santa Rita. Fallera Major Infantil, Edurne Picazo de la Cruz. Claro, buenas preocupaciones. Falla Colondo. Fallera Major Infantil, Marina Mejorada Martí. Presidente infantil, Rodrigo Vallejo Parrondo.
Fallera Major Infantil, Judith Moreno Belchi. Presidente Infantil, Hugo Hernández Soria. Pensat i fet de Ramelar. Fallera Major Infantil, Sofía López de Juan. President Infantil, Alejandro Bonroa Cabo. Falla Vicent Germa i Clot. Fallera Major Infantil, María Balsera Muñoz. Presidente Infantil, Kevin Hidalgo Visiedo. Falla Enric Valor Rabosal. Fallera Major Infantil, Celia Ballesteros Segura. President Infantil, Adrián Higueras Carrasco. Aquesta falla és l'encarregada de pujar el quadre que simbolitza l'unió del món faller, Paternet, amb una imatge que plasma els diferents escuts de les comissions falleres. Falla El Molí. Fallera Major Infantil, Mireia Muñoz Luengo. Falla Mas del Rosario. Fallera Major Infantil, Livia Llorca Ferrero. President Infantil, Izan Bianco Higueras. I com a fermall d'honor d'aquest matí tan sublim, rebem a la cort d'honor de la Fallera Major Infantil de Paterna, representants del món faller infantil de la nostra vila. Elizabeth Vargas Moreno.
Lucía Camacho Sánchez. Andrea Pérez Navarro. Alba Guzmán Gascó. Pega López Ramos. Lucía Palasí Villalón. Cecilia Angélica López Acosta. Cecilia, la comissió del 2 de març es sent molt orgullosa de tu i et vol agrair el teu esforç, passió i dedicació com a component de la cor d'honor. Yanira Montejano Navarro. Rebem ara amb l'honor que es mereix a la fallera major infantil de Paterna, xiqueta Valeria Navarro Vidal. Acompanyada per la nostra presidenta de Junta Local Fallera, Amparo Jiménez Calatrava.
Fallera Major Infantil de Paterna per l'any 2025, Valeria Navarro Vidal. Rebem ara al nostre escenari amb un fort aplaudiment a la nostra fallera major, Manolita Triviño Pascual, i als nostres presidents Elena Martínez Guillem i Carlos Cerdán Martínez. A continuació, escoltarem els nostres himnes. Primer, l'himne paterna i seguidament l'himne regional valencià. Oh
però frenar les glòries d'Espanya. Tots a una veu, germans vingueu, ja del tallar i en el camp remolegen. Tot i jovent, himnes de pau. i acomiadem a la Fallera Major Infantil de Paterna i la seua cor d'honor.
Fallera Major Infantil de Paterna, per l'any 2025, xiqueta Valeria Navarro Vidal. En aquest acte de presentació i exaltació de la nostra Fallera Major Infantil i els convidem a que gaudisquen en uns instants del nostre espectacular fi de festa. Ojalá